L'altre dia vàrem veure unes declaracions del Balda a la premsa que se venia a queixar de lo que jo i de part del Partit Popular m'havien criticat, que era un trato de favor de la concessionari del servei de l'aigua, d'aigua de Son Sart a Son Cervera. I això el que em va estranyar va ser així com se va manifestar Balda, perquè en vez d'explicar realment com estava aquesta situació, el que va fer era dir-nos mentiders, dir-nos que feien demagògia en el contracte i que el que cercàvem és confondre el ciutadà. Jo crec que el que hauria de fer el Balda seria donar explicacions concretes i clares a tots els ciutadans de Son Cervera de què passa amb aquest contracte, què passa amb el preu de l'aigua i amb quines condicions s'està prestant el servei. Perquè en paraules seves, a dins del plenari de dia 7 de gener de l'any 2014, diu que se promou deixar de comprar aigua a en Salvador Artigues perquè això suposarà una rebaixa de 10 cèntims en els consumidors de Son Cervera. Bueno, mos pareix una cosa positiva si en definitiva ha d'anar en benefici del ciutadà, però el que creiem que és un tracte de favor és que aquest benefici vagi en benefici del contratista, perquè ell mateix reconeix que no s'ha baixat el preu de l'aigua i ve a justificar-ho perquè Son Cervera se paguen unes tarifes de ser més barates de Mallorca, però coincidirem en que aquesta circumstància no justifica que el contratista pugui cobrar l'aigua més cara que el que li obliga el contracte perquè sigui de ser més barates de Mallorca. En el ple de gener, com vos dic, el Balda diu que el motiu de rescindir el contracte és perquè suposarà una rebaixa d'uns 10 cèntims pels usuaris, cosa que de moment no s'ha fet. En el ple del mes de març de l'any 2014, que se va desestimar un recurs d'aquesta família en quant a que no s'aturassin de comprar-los aigua, hi ha un informe del servei jurídic del Balda, a on diu que s'ha de tenir en compte la resposta que havia donat el Balda a en Jaume Cervera, que recordava el manifestat en el dictamen que el fet de rescindir aquest contracte suposarà una rebaixa d'uns 10 cèntims en els usuaris. 10 cèntims, que de moment no s'ha produït aquesta rebaixa, i això era el mes de març de l'any 2014. Ni el 2014, ni el 2015, ni el 2016, ni el 2017. Que expliqui perquè no exigeix en el contratista que faci aquesta rebaixa. A més, també hauria d'explicar perquè des mes d'abril d'enguany té un informe a l'Ajuntament a Tibon. Tota la informació que li envia el contratista Aigua de Son Sart demanant una puja d'un 28% del preu de l'aigua, que és negatiu, el que li recordo obertament és que des de que se va resoldre el contracte de subministre de comprar aigua en Salvador Artigues, la concessionària hauria d'haver aplicat la reducció de la tarifa que ella va ofertar. Perquè aquí hem de recordar que quan se va licitar el contracte de subministre de l'aigua, Aigua de Son Sart va oferir dos preus. Si he de seguir comprant l'aigua en Salvador Artigues, en aquest preu. Si puc subministrar aigua d'Aigua de Son Sart, com que me costa menys, ho puc baixar en aquest preu, en aquest altre preu. I per què no ho aplica? Fa 3 anys que no està comprant l'aigua en Salvador Artigues, o sigui, no està aplicant les condicions del contracte que té en l'Ajuntament. I això és el que nosaltres demanem que el Balda mos expliqui. Que no se senti compromès perquè Aigua de Son Sart sigui l'empresa que on ell fa feina, que entenem que li pot crear un poc de conflicte, però això els ciutadans de Son Cervera no s'ho mereixen. I, per una altra part, creiem que, com amb altres contractes que tenim en el poble, pareix que la normativa només està feta pels ciutadans. Aquest equip de govern se sent que està per damunt les lleis i maneja el poble com si fos un llogaret. I això, repetim una vegada més, que ja és el cortijo Son Cervera.